The Zone of Hope es una exposición basada en realidad virtual, específicamente en una tecnología que se llama Immersive Extreme, porque combina todo lo que es imagen 3D, pero también so en 360 grados y temas también sensitivos, para explicar quiénes pueden ser las consecuencias del cambio climático al nuestro país. ¡Ey, qué fort, ¿no? ¡Hola! ¡Qué guay! La idea del proyecto va ser conjunta entre Aigües de Barcelona y la Agenda Media Pro. Hi havia doncs, la voluntad de hacer una exposición que tingués molt d'impacte a la ciudad de Barcelona. Ya sabeu que Aigües de Barcelona es una empresa molt conscienciada en el medi ambient. De fet, es dediquen a gestionar un recurs escàs com és l'aigua i que està totalment integrat en el medi ambient, i per tant des d'Aigües de Barcelona es tenia molt clar que el tema central havia de ser un tema molt mediambiental i molt d'actualitat com és el tema del canvi climàtic. La gent surt molt impactada però en positiu. Yo diría que tothom surt sent més conscient de que es un problema molt crític i de que es un problema no tan a llarg termini com ens pensem. Es un problema que potser tenim molt més a prop en el temps del que ens pensàvem. I per tant, jo crec que amb l'exposició, al viure la situació futura que podem arribar a patir, doncs la gent realment en pocs minuts es fa molt conscient de la gravetat del problema. Wow. Qué fort. Volíem que en el títol es destaqués la part positiva de l'exposició i per tant l'esperança que pensem que encara hi ha si doncs, governs i ciutadania fan una mica un pacte i es posen a actuar des de ja. Wow. M'ha encantat. Increïble. Però la sequera és per plorar, eh?